Avui fem una sopa de xai amb verdures, hortalisses i verdures. Necessitarem mitja espatlla de xai desossada, patates, carxofes, pastanaga, porro i brou de xai, que l'hem fet amb verdures, amb ceba, porro i pastanaga i amb els ossos d'aquesta espatlla de xai. Ja tenim la carn tallada a daus, 200 grams, 50 per persona, les patates, la pastanaga a l'api, les carxofes ho fem ara perquè no s'oxidin. Ja hem escalfat el brou i primer saltejarem tot això. Sofregirem la carn i després les verdures, ja tot junt. Començat sofregint la carn amb la patata i la pastanaga i ara hi ficarem la carxofa. I hem acabat d'afegir totes les verdures, la carxofa tallada a 6 trossos cada una i l'api. I ara mullem amb el brou. Ho hem mullat amb el brou de xai, ara comença a bullir, ho tapem i ho deixem coure 15 minuts. I després de 20 minuts ja ho tenim cuit, ara ho emplatarem i ho servirem. I aquí tenim ja la sopa de verdures i xai al plat.